Ofensiva o fora de to. Doncs ja em diràs com s'ho feia.
Senzillament no es parlava. Encara que decidíssim tirar això nostre endavant. Sí. No, no, fins i tot oblidant-nos del vostre entorn, eh? Del que no us podem oblidar és de la nostra diferència d'edat. No, ja ho sé. Tens